Hola, bon dia. Benvingudes a totes a la cinquena jornada antirepressiva del Guinardó, que organitza l'Esquerra Independentista d'Horta Guinardó. Començarem amb l'Albert de Classificades. Bona tarda. Com diu la companya, dic Albert, soc afiliat de la coordinadora obrera sindical i estic aquí en representant de les sis companyes que d'aquí un parell de setmanes tenim judici a l'Audiència Provincial de Barcelona per al cas Classificades, també conegut com Controlades 2, perquè va ser just l'1 de maig posterior. En el nostre cas va ser un 1 de maig bastant combatiu, on es van fer diverses accions contra diversos jutjats de Barcelona. En aquell moment, han passat 5 anys i mig des d'allò, s'estava negociant el conveni d'hostaleria. Conveni d'hostaleria és un conveni... Perdó. El conveni d'hostaleria afecta principalment a les dones i a les kelis. En aquell moment estaven lluitant perquè se les inclogués dintre del conveni. Normalment, o fins a aquella època, estaven fora de conveni, i això implicava que els hi pagaven entre 2 euros i 1 euro per habitació, no tenien dret a baixes i, bueno, totes aquestes coses que haureu escoltat més vegades a les kelis quan ho expliquen molt millor que jo. Com a part de les accions, pues es van fer pintades, es van trencar els gomvidres. Això va ser, com dèieu, de maig del 2017. Després va passar 1 d'octubre i uns quants mesos després ens van començar a arribar citacions a unes quantes companyes que érem a la mani, però que érem a la capçalera de la mani, agafant la pancarta, fent els parlaments d'inici o de final, i tenen els Mossos i en el fitxer policial que ens han ensenyat, tenen fotos nostres durant tot el recorregut i veuen que en cap moment som qui fem les accions. Si us en recordeu, aquí va ser 1 de maig on hi havia un grup de gent disfressada de pallasso que és qui va realitzar aquestes accions. Ells tenen tot un recorregut de fotos nostres durant tota la mani on se'ns veu a la pancarta, passejant per allà, parlant amb la gent, el que fa qualsevol afiliada en una manifestació del 1 de maig. I amb posterioritat van decidir prendre aquestes accions contra nosaltres com a militants de l'esquerra INDEP. És a dir, no ens van agafar perquè jo fos l'Albert o perquè la Miren, la Camila, el Ferran, per nosaltres no, ens van agafar per qui representàvem en aquell moment a l'organització. Érem la taula de l'esquerra independentista del Barcelonès, érem la gent que portava acció sindical, els tresorers de la CUP, érem representants polítics en general i eren militants molt actius i tenien fitxers policials nostres que, com sabeu totes, són il·legals, però a través d'aquests fitxers policials van decidir a qui li penjaven el mort, qui eren els culpables. Com deia, nosaltres ens veiem que no estiguem a Alemanya. A mi, de fet, la imputació m'arriba perquè quan arriba la primera onada d'imputacions, inicialment eren 12. Fem una roda de premsa per queixar-nos i per demostrar-li al sistema que no podran amb nosaltres. A mi em veuen a la roda de premsa i m'imputen en posterioritat amb una segona ronda d'imputacions. I bàsicament, com comentava, no ho fan perquè sigui jo, perquè ho fan perquè jo era un militar molt actiu de la COS, i hi ha militars d'endavant, hi ha militars de la CUP, hi ha militars de RAN, del CPC, de totes les organitzacions. Van agafar un parell, van anar caient per diversos motius i finalment ens han quedat 6. I els motius per què van caure demostra que hi ha alguna cosa molt raro en aquest cas. És a dir, no sé, hi ha gent que va caure perquè no s'han trobat per poder-los citar i no els han buscat. I són gent que algú treballava a l'Ajuntament de Barcelona, hi ha un altre que és advocat, i hi ha una altra persona que la seva adreça del DNI era una casa derruïda i no el van buscar. I al final han decidit això, penjar-nos a 6 persones, un delicte de col·laboració necessària per cometre un delicte i danys. Col·laboració necessària sona que sigui poqueta cosa, però és el que històricament s'ha fet servir a l'estat espanyol per terrorisme i narcotràfic. Col·laboració necessària és la persona que roba la dinamita o per fer volar un cotxe bomba, o la persona que mira de costat quan arriba un vaixell carregat de droga. I això ens estan imputant per estar en una mani on ells mateixos aporten les proves de que nosaltres no vam trencar un sol vidre, no vam trencar un sol paper, no vam fer res. I, com deia, al final ens estan demanant 65.000 euros de multa, que òbviament ni entre les 6 podem pagar. I a banda d'això, doncs, és un missatge i una cap a l'organització. Vol dir, si milites, si ets actiu, et podem agafar encara que no facis res.
Vol dir que si milites i és actiu, et poden tindre 6 anys i mig pendent d'un procés on fan lo just perquè no es pugui tancar. Cada 2 anys mouen una coma o un punt en el dossier i això fa que tu continues 2 anys més esperant a veure què serà de tu. On t'apliquen una pena preventiva, que vol dir que tu no pots fer una vida normal, no pots fer qualsevol cosa perquè potser en algun moment et toca una multa de 60.000 euros. I encara que no sigui una pena de presó, si no la pagues, vas a presó. Per tant, indirectament també t'estan amenaçant amb això. I per concluir, no estirar-me molt perquè som avui moltes per parlar, bàsicament això és el que avui dirà. Classificades o controlades, dos també com ho heu escoltat, són un cas de fitxers policials contra membres de l'esquerra independentista, escollits per qui eren i qui som, i amb l'únic objectiu de desmobilitzar i de maltractar el moviment. Moltes gràcies. Vale. Ara continuarem amb Santi de Raval versus Vox. Hola, companyes. Bueno, pues sóc el Santi de Raval versus Vox. La nostra causa és un fet que van passar el 2 de setembre de 2020, quan va venir l'Ignacio Garriga al Raval a dir que era un estercolera multicultural, no? Que va sortir per les xarxes, va fer viral i totes aquestes coses. Nosaltres, quan ens vam assabentar que estaven al barri, doncs vam convocar ràpidament als veïns, perquè hi havia gent de molts puestos, i ens vam convocar allà a la Rambla del Raval ràpidament. Ens vam trobar allà. El Ignacio Garriga i una comitiva, que també estava el Jordi de la Fuente, el conegut nazi Jordi de la Fuente, que anava amb ells, justament van venir cap a la Rambla del Raval, que és on estàvem, i vam anar cap a ells, no?, per mostrar el nostre rebuig a la seva presència al barri. Van girar pel carrer Hospital i quan estàvem a prop es van tancar en un hotel. Punt. O sigui, no... Fins aquí. Llavors, hi ha veïnes que van comprar ous, van agafar ous i van tirar contra la façana, hi havia nens pintant el vidre de l'hotel, tal, amb un ambient bastant festiu. Bueno, la sorpresa és el cap... Bueno, sorpresa. Sol passar aquestes coses. Al cap d'un any o d'uns mesos, no sé si arribava l'any, doncs el Miguel Ángel Aguilar, el fiscal en cap de la Fiscalia d'Odi, de la mà de Policia Nacional i Mossos d'Esquadra, perquè la comitiva Vox anava escoltada per Policia Nacional, llavors aquí hi ha 2 investigacions, Policia Nacional i Mossos, a la qual més exagerada i inventada, no? O sigui, fantasiosa, doncs ens van imputar. Ens estan demanant 6 anys i 2 mesos de presó Vox i la Fiscalia 36.000 euros de pena multa a cadascú, no? Veiem una altra vegada com la Fiscalia d'Odi retorça delictes, o sigui, delictes creats, no?, per protegir, en teoria, minories vulnerables, per a defensar qui justament predica l'odi i ataca aquestes minories vulnerables. I veiem la connivència de la Fiscalia amb el feixisme i la policia amb el feixisme, perquè si quan llegeixes una mica com tot el tema del cas, no sé com es diu, la instrucció del cas, veus que és un relat totalment construït. Per exemple, en el moment que van passar els fets, els de Vox van dir estamos bien, tal, surten en vídeos dient tot bé, amb camisa blanca perfecta, polida i tal, al cap d'un any declaren 3 dels que estan allà que els hi va donar, són una mica idiota, 3 els hi va, perquè que els hi va donar un ou a l'ull. Els 3 declaren el mateix. Estan a dins de l'hotel amb un vidre i els ous van anar cap al vidre. Hi ha uns ous màgics que van traspassar els vidres i els hi van caure a l'ull dels feixistes que estaven allà dins. A més, una altra vegada, les identificacions realitzades pels cossos policials estan basades en arxius policials. Hi havia un centenar de veïnes, però són 8 encausades només. Els Mossos de Ciutat Vella coneixen perfectament les 100 veïnes que estàvem allà, perquè ens veuen cada dia els desnonaments amb diferents concentracions i ens coneixen i saben fins i tot el nom, però només 8 estem encausats, escollits per la nostra militància a dit. Cadascú militem a diferents espais de lluita del barri
i bueno, hi ha molts espais. Algo també que és bastant alarmant són els informes de polarització, no?, realitzats pels cossos policials. O sigui, perquè ens puguin imputar delictes d'odi, que algú portés una bandera lila és un agravant, no? O sigui, perquè hi ha contingut polític, no? Diuen, hacen uso de la bandera violeta, identificativa de la reivindicació feminista i associado por determinadas colectivas a la lucha contra el patriarcado. Per això ens poden imputar delictes d'odi, segons Miguel Ángel Aguilar. O sigui que així estem. Vale. Llavors, nosaltres vam decidir ja des del principi que la causa no només que sigui una causa per defensar-nos de no hemos hecho nada, no, sí que vam fer, sí que ens vam manifestar i sempre ens manifestarem contra qui vingui a predicar l'odi al nostre barri. Raval versus Vox és alhora un grup de suport i una plataforma antifeixista. Vale? També convoquem. Ara, cada cop que ve Vox, des de Raval versus Vox, seguim convocant, aprofitant una mica, perquè al ser un cas tan escandalós, el barri ha tingut bastanta acceptació. No? Quan hem fet comunicats, més de 50 col·lectius del barri han firmat comunicats en clau antifeixista, que és bastant guai que hagi passat això. Associacions de comerciants, associacions de veïns, ens estan donant suport. Llavors estem aprofitant la repressió per donar-li la volta i utilitzar-la com a eina de lluita, de consensació antifeixista al barri, i fins ara ha funcionat, no? Dos vegades més que ha volgut venir Vox al barri. Per exemple, l'última, que volia un montón de paradeta, que havien anunciat, es va convocar i va venir molta gent de moltes plataformes, col·lectius, associacions de veïns, comerciants del barri, i es van seure on volia muntar la paradeta, i Vox no va poder muntar la paradeta, simplement no van venir. Llavors, ens està funcionant la idea que vam tindre. I a més, creiem, no?, que davant del desacomplexament del feixisme, perquè el feixisme sempre l'hem tingut, sempre hi ha estat, però ara està desacomplexat. Ho veiem a l'assetjament del CSO a la ruïna durant les eleccions, o desocupa convocant manis al centre de Barcelona, o Societat Civil Catalana aquest diumenge convocant allà a Passeig de Gràcia. Entenem que és necessari que tots els que esteu aquí ja participeu en espais antifeixistes i tot això, però actualment, amb la que ens ve a sobre, creiem que és necessari tindre una unitat d'acció i realment, com a mínim a Barcelona, està organitzada, li pots dir, o tindrà unitat d'acció, que hi ha gent que no li agrada que es digui això d'organitzades. No? Tots els moviments que som anticapitalistes, el moviment anarquista, el moviment per l'habitatge, l'esquerra independentista, tots els moviments que som grups feministes, grups trans, sempre dins de l'anticapitalisme, hem de tenir una unitat d'acció i crear un moviment antifeixista fort a Barcelona, perquè ja el tenim, el que passa és que estem descoordinades. ¿Vale? I també, des de Raval versus Vox, intentem recolzar i fer això. ¿Vale, gent? Organitzem-nos, que la cançó que tenim a sobre és gran. Vale, ara continuarem amb l'alegria de la selva. Hola. Vale, em dic Alegria. La Selva, per qui no ho sàpiga, és un espai ocupat des de fa un any i mig, que és d'aquí a la Font d'en Fargues, i és un terreny de més d'una hectàrea d'espai verd i zona així forestal. I bueno, ara mateix coexisteixen diferents projectes. Hi ha una masia de finals del segle XIX on hi viuen diverses persones de forma col·lectiva que habiten i cuiden l'espai. I a més doncs, hi ha altres projectes, hi ha un hort comunitari i hi ha diferents iniciatives que caminen doncs, cap a l'autogestió i l'autonomia així una mica de les nostres vides. També hi ha un espai així com més veïnal, de trobada, i també un racó infantil que ve la canalla després de l'escola i passa gent allà a passejar el gos. Bueno, una mica vida a l'espai, no? Ara mateix la situació legal és que la propietat, que és Caversa SL, és una empresa i vol construir allà una residència privada de gent gran i vol entalar la majoria dels arbres i construir dos blocs i privatitzar tot l'espai. No? Llavors fa un temps vam tenir un judici que va ser penal, que normalment els judicis penals en cas d'usurpació doncs, bueno,
solen guanyar, no? Els civils són més complicats, però sí que és veritat que la propietat doncs, va anar bastant a saco. Va portar 5 Mossos de testimonis, van portar els arquitectes del projecte i bueno, doncs, el judici el van perdre. I no només condemnant a la persona identificada una multa i per un delicte d'usurpació, sinó que a més van dictar una mesura cautelar de desallotjament de l'espai, independentment de les persones que hi haguessin a dins, que és una mica... No és del tot adequat en un procés penal, però ho vam fer, no? Llavors ara mateix a nivell oficial ens trobem en perill de desallotjament amb data oberta i aquesta és la situació, no? I el que ens agradaria també explicar és una mica quina ha sigut la resposta col·lectiva davant d'això, no? Perquè, i tota la fase i el procés que hem passat, no? Perquè al principi quan ens va arribar la notícia de la data oberta, doncs hi havia molt poques forces i va ser com una bajona molt gran, perquè a més una data oberta, que també ho fan per això, no? És molt desmoralitzador, perquè realment no saps quan poden venir i tampoc teníem ni un termini, o sigui, a partir de tal dia fins infinit. I clar, això és molt complicat de gestionar i a més donades les característiques de l'espai, que és més d'una hectàrea, que té un mur d'un metre i mig, vull dir que a nivell físic és molt difícil de defensar això i més indefinidament, no? Llavors doncs sí que va ser una bajona important i de dir, bueno, doncs jo què sé, deixem de plantar perquè total ens faran fora en qualsevol moment, deixem de tal... Però sí que és veritat doncs, que vam superar com aquesta fase i bueno, vam decidir fer una aposta una mica arriscada, que normalment no es fa, no? Que va una mica en contra del que es pretén quan hi ha una amenaça de data oberta de desallotjament, no? Que va ser com obrir l'espai més. No? Sí que és veritat que vam fer la reflexió de que realment no havíem arribat prou a la gent del barri, perquè, bueno, doncs per les característiques de l'espai, no? Al final és un mur que té 3 portes i que perquè estiguessin obertes doncs havíem de fer permanències i era molt poca gent i també està bastant aïllat, vull dir, com que no està en una zona de pas i que per aquest motiu vam valorar que no havia arribat prou a la gent i llavors doncs vam decidir que total, per les poques forces que érem, doncs que la millor resistència era com donar-li més legitimitat a l'espai i que la gent del barri li donés més vida i llavors vam decidir deixar les portes obertes, valorant que la policia doncs entraria igualment si volia pels murs i que guanyàvem més que no pas el que perdíem, no? Que, bueno, cal aquesta contextualització perquè òbviament és algo que no es pot fer a qualsevol tipus d'espai, a un habitatge, a una casa, no? Però bueno, aquestes característiques de l'espai ens va permetre fer això i la veritat és que va sortir molt bé, arrel d'això doncs, va començar a apropar-se molta gent i vam anar guanyant força, no? I el col·lectiu doncs, es va anar fent més fort i a partir d'aquí doncs, vam començar a poder dinamitzar més coses, més activitats i bueno, va ser una mica el motor, no? I com aquesta ofensiva repressiva per tota la propietat privada i del que suposa un desallotjament, doncs ho vam transformar en un motor d'energia per poder tirar endavant més iniciatives i arrel d'això doncs, s'han fet jornades, s'han fet diferents activitats, cada cop té més vida l'espai i també això ens ha permès doncs, teixir més vincles amb altres col·lectius del barri, per exemple, això d'avui mateix, no? O bueno, també estem tirant endavant una assemblea veïnal per coordinar la defensa de l'espai, més burocràtic o el que sigui, i sí que és veritat doncs, que ara està augmentant molt, diguem, la legitimitat, no? Què més? Bueno, sí, també que arrel d'això, com que ara som un col·lectiu amb més força i amb més autoestima, podem dir-ho així, doncs també s'estan posant sobre la taula altres formes de resistència que potser en un inici doncs, no ens plantejàvem, no? I també doncs, bueno, ho valorem com molt positivament això i fem també la reflexió aquesta de que, bueno, una mica l'autocrítica de que fins que no hem estat allà amb l'aigua al coll doncs no hem donat més de si, no? Però bueno, també fent la reflexió de que una data oberta és molt insostenible, no? A nivell vital perquè, clar, portem així des del maig, estem a l'octubre. No, vull dir, al maig pensàvem, va, és que demà mateix vindran i buida les coses, treu les eines de l'hort, treu tot, i mira, si ho haguéssim deixat així, en plan, bueno, ho traiem tot, doncs ara no estaríem aquí i no haguéssim fet tot el que hem fet, no? Llavors, doncs, com també transmetre aquesta energia de dir, no, anem a donar-li la volta i no quedar-nos en el que pretenen, no? I, bueno, bàsicament això, que oferim també l'espai a qualsevol persona del barri, no del barri, a evitar-lo, a donar-li vida tant a nivell particular, o sigui individual, de passejar i evitar l'espai, que de veritat que val molt la pena. I també a nivell col·lectiu, doncs qualsevol grup que vulgui fer qualsevol activitat allà està superobert i estem també una mica en aquesta fase d'obertura màxima.
tot i la incertesa, no? De que en qualsevol moment poden venir, però bueno, diguem que hem superat aquesta incertesa i seguim fent coses igualment i tirar-ho endavant i que tothom està superconvidat a venir. I res, i que en breus també doncs, començarem a fer més pública tota aquesta campanya que s'està fent des de l'Assemblea Veïnal de Defensa de l'Espai i que també doncs, bueno, doncs es mouran cosetes també a nivell de pressió cap al districte, perquè al final diria, això és una propietat privada i el projecte que volen fer és privat, però necessiten el beneplàcit de l'Ajuntament i del regidor, i llavors doncs, també volem pressionar per aquí perquè ens sembla totalment absurd, no?, el que volen fer a nivell de privatització de l'espai, també a nivell ambiental, la tala de tots els arbres i la destrucció de la vida i dels vincles que s'estan construint allà, no? I, bueno, i una mica doncs, això, que seguirem i que tothom convidat a participar. Gràcies. Vale, perfecte. Ara parlarà la Rita de l'Analògica. Hola, jo seré prou breu, parlaré, o sigui, vinc en representació de l'Analògica, que és un espai que està al carrer Torre Vélez, 33, al costat de l'Hospital de Sant Pau, que és un espai que està obert a les veïnes, sota control popular, i on al final s'intenta vertebrar el moviment popular del Guinardó. Què significa això? Com que al final hi ha entitats i projectes del barri que tenen un espai de trobada on poden, com al final, fer les seves activitats i organitzar-se. Què passa? En el procés d'obertura de l'espai, el que nosaltres analitzem, com ara que ens han dit que ens faran fora, ens han dit que ens farem fora, no sabem quan, no? I és una mica el mateix que comentaves, no? Esperar una mica amb el desgast que suposa també de resistència i de dir, d'acord, estem aquí, però això té una data de caducitat. Llavors, és d'anar construint, anar intentant com construir vida al barri, ens adonem que funciona, que pren vida, que la gent hi va, i un gimnàs popular on s'hi acosta gent del barri, que reivindiquem al final autonomia per les nostres vides, poder viure saludablement, com també amb alternatives al final al sistema que vivim, que al final és un sistema capitalista que és molt greu. Llavors, generem aquests espais de trobada que al final el que plantegen és plantar cara a l'Estat, també a les violències estatals, perquè el fet que no hi hagi un dret a l'habitatge, per exemple, que les nostres companyes de la xarxa estiguin rebent multes de manera sistemàtica per al final reivindicar el que és un dret fonamental, parla molt de l'estat en el que vivim, no? Llavors, com al final fer front a les operacions estatals des d'espais que al final acaben sent de contrapoder, creiem que és molt important. Però en el moment que ens veiem el projecte sabem que immediatament també hi va un procés de repressió, no? I com al final assumim també aquest procés, tot i que no vol dir que no lluitem per canviar-lo, no? I al final com plantejar que potser aquí estaven passant moltes coses que no estan bé. Llavors nosaltres veníem com també a plantejar que d'aquí res ens faran fora, aquest d'aquí res, i hem parlat, és inconcret, és eteri, per tant, us convidem, sisplau, com a estar atentes del que estem fent. Si us volem apropar, o si us voleu apropar, esteu més que benvingudes, evidentment, s'estan intentant tirar endavant projectes de clubs de lectura, que al final també s'apropen les veïnes del costat, no? I veus que al final hi ha un arrelament al barri, les veïnes es creuen al projecte, però sempre estàs pendent de què passa si no ho tenim, no? Que la idea és que passi el que passi i seguir endavant, no? No només quedar-nos en això, sinó al final teixir xarxa de manera, bueno, permanent a poder ser, no? Llavors, doncs, és aquest una mica el nostre cas. Llavors, si esteu atentes al que ens passa, per nosaltres això ja és molt, i si ens voleu donar suport estarem encantades. I això, bueno, i també explicar que és un espai prou gran, vull dir que té gairebé 1.000 metres quadrats, que és d'un fons voltor de Cerberus, no? Que al final també és allò qui et posa, no? Qui al final t'està dient marxa, no? Algú que ha fet marxar abans d'algú altre, no? I que al final està fent que els nostres barris es converteixin en llocs on merament es produeix i nosaltres cada vegada tenim menys espai per viure, no? Com també és important tenir en compte contra qui ens estem enfrontant. Llavors, res, si ens voleu donar suport estarem encantades. Moltíssimes gràcies. Perfecte. Ara parlarà la Dalma de Subversives de Castelló. Hola a totes. Bueno, jo començo a contar. El 2019, el mes d'octubre o novembre, Abascal feia un míting a la nostra ciutat, a Castelló. Aleshores, Subversives, conjuntament amb el col·lectiu LGTB, vam organitzar una besada popular i per demostrar i organitzar aquesta
reacció i defensa per una mica el que comentava el company de demostrar que no els volem a la nostra ciutat. I aquell dia van haver identificacions i finalment bueno, se va quedar allà. Sabem les cares de molta gent i els anem veient. Doncs en qüestió d'uns mesos, primerament li va arribar a una companya nostra que justament era la que portava el megàfon, una multa que era per via administrativa, al final per animar a la gent a manifestar-se. I uns mesos abans li va arribar a la nostra companya, que és el cas que estem presentant i donant més veu, perquè li demanen 3 anys de presó, perquè doncs van aparèixer unes pintades amb la cara d'Abascal i un punt roig al front a la nostra ciutat. Aleshores, això un policia ho va veure una al cap dels mesos i va decidir Abascal, que Abascal se la suda perquè ni ho haurà vist, però bueno, la seva gent va decidir interposar una querella criminal contra aquesta companya nostra per delicte d'odi i amenaces. Aleshores, li estan demanant 3 anys de presó, 5 anys de multa, que sempre ens té amb el dubte de, bueno, no sabem ni de quants diners estem parlant, perquè sempre se'ns diu 5 anys de multa. Clar, això ens creava també molt de dubte de, bueno, és que no anem a poder assolir i tampoc sabem ni de quina barbaritat de diners estem parlant. També se demana que el tancament dels locals, nosaltres ens organitzem a la Cosa Nostra, allà a Castelló, i després la inhabilitat del nostre col·lectiu, o sigui, que no puguem fer res. Què passa? Això, quan ens va arribar, va ser un mes abans del Covid, que era com, vale, ara ve el Covid, al principi ens va suposar també un trencament a nivell intern de gent que estava cagada al final, bueno, ho anem a dir així, saps? O sea, no és fàcil que a una de les nostres companyes li arribi això i al final entenem que si militem en algun moment ens pot tocar, perquè pues, lluitem contra l'Estat i l'Estat té els seus mecanismes per atemorir-nos i aleshores utilitzarà la nostra contra tot el que puga i més. Clar, a veure, ja no sé ni què estic dient. Vam sofrir que moltes companyes marxaren del col·lectiu. Básicamente queremos agradecer desde el colectivo de La Mosca todo el apoyo que hemos recibido y además también continuar haciendo las denuncias sobre todos los colectivos de prensa independiente y libre que están ejerciendo su oficio. Al participar en este tipo de movilizaciones, entendemos también que es un ataque por parte del Estado hacia la solidaridad con los otros colectivos. Por eso seguimos llamando a organizarnos, a formar parte de diferentes organizaciones en sus barrios y también a seguir denunciando este tipo de hechos. Y bueno, no mucho más. Queremos agradecer el apoyo y además, para los que no conocen al colectivo de La Mosca TV, es un colectivo que tiene más de 20 años en Barcelona. Hacemos periodismo independiente, libre y autogestivo. Y vamos a seguir continuando participando en estas luchas y apoyando a los colectivos porque creemos en un cambio social. Nada más, muchas gracias. Y ahora, para acabar, hablará la Frida d'Alerta. Bon dia. Com anem, tacador? Bé? Sobreviviu aquí baix? Aquí ens està costant, però bueno, ho farem. Bueno, nosaltres volíem començar amb un homenatge avui, d'acord? Us volíem fer una pregunta. Què fèieu ahir de nit tots vosaltres? Estàveu de festa? Estàveu treballant? Estàveu dormint? Doncs just avui, fa 46 anys, Miquel Grau patia un atac feixista
al País Valencià per encartellar els cartells de la Diada. 10 dies més tard, moria. Vull dir, pensem en la vida que portem i la vida que han portat els nostres, la gent que ens ha precedit. La gent que ens ha precedit, com per exemple, totes les antifeixistes, el Gustau Muñoz, el Guillem Agulló, l'Aurora Picordem i tantes altres. I entrant més en matèria ja, des d'Alerta Solidària hem fet un estudi de totes les causes repressives que acusen el moviment antifeixista i des del 2016 tenim 83 casos repressius on estan acusades 210 persones. Perdó. Perquè ser antifeixista és estar organitzades amb el col·lectiu feminista del nostre barri o poble, amb el moviment de l'habitatge, amb els casals i ateneus. Això, companyes, és lluitar dia a dia contra el feixisme. I especialment volem remarcar les persones que dia a dia aixequen els casals i ateneus dels Països Catalans, perquè són les que s'han vist més afectades amb totes les infiltracions policials. Així que, doncs, un fort aplaudiment per totes elles. I no hi ha res més útil davant la repressió que l'organització. L'organització que esteu demostrant avui en aquest barri. L'organització que demostra totes les companyes que tenim avui aquí. I l'organització de tants i tants moviments populars de tota la ciutat i els nostres pobles. Així doncs, des d'Alerta Solidària hem fet un estudi sobre tots els casos repressius d'antifeixistes que hem estat patint durant tots aquests anys. Aquest estudi el presentarem el 19 d'octubre a Barcelona i a València. Esteu totes convocades, perquè ens vam donar compte que hi ha molts casos que pateixen repressió al moviment antifeixista. Per tant, qui vulgui vindre està convidat. I ara sí, entrem al tema del moment, no? El momentazo, la famosa amnistia. Què dir, no?, d'aquestes paraules que estan sonant al Congrés, com s'omplen la boca de parlar d'amnistia. Però quina amnistia? L'amnistia sense un alliberament dels Països Catalans no té cap sentit. L'endemà que aquesta amnistia es faci efectiva, tornarà a haver-hi repressió, tant per part de la Generalitat com per part de l'Estat espanyol. Així que, doncs, hem de seguir lluitant i hem de seguir dient que aquesta amnistia no és la nostra, perquè no volem ni represaliades de primera ni de segona. Volem una amnistia que alliberi totes les represaliades polítiques. A tot això que alguns prometien de desjudicialització a la famosa taula de diàleg, això va comportar eliminar un delicte de sedició, que només els afectava a ells, els que ja coneixem, i reformar el delicte de desordres públics que no ha suposat cap millora dels represaliats de base. Sabeu quants judicis tindrem aquest any? 55, a l'any 2023. Quantes setmanes té l'any? 52, 53. Doncs si posem que el mes d'agost és festiu per tots els jutjats, vol dir que anem a més d'un judici per setmana. I perseguim el tema de moda, aquesta amnistia famosa que va sonant per tot arreu. En primer lloc, desconeixem els termes en què s'està pactant, però veient l'experiència recent dels pactes que està fent els partits catalans que en principi l'estan fent, desconfiança total per part nostra. No confiem gens en això. L'estratègia per part de l'Estat de pactar l'amnistia és una manera de desactivar el conflicte i per tant el carrer. Si se'ns ven com a reconeixement la naturalesa política i per tant un pas endavant, aquest element de transcendència pràctica ja es va esdevenir amb els indults. Però que no ens enganyin, perquè això no suposarà cap pas endavant. I no ens oblidem de que la Generalitat, la que representa com a independentista, és una de les acusades davant dels casos repressius. Així doncs, a tot l'Estat espanyol i com la Generalitat són culpables del patiment de les persones encausades i del seu entorn. Però que ens escoltin bé, alerta, això ho tenim clar, perquè aquí no rendirà ningú. Ningú abaixarà el cap, ni totes elles ni totes vosaltres. Perquè fins que no tinguem un alliberament dels països socialistes, lliures, socialistes i feministes, això no ho guanyarem. A tot això, una cosa sí que tenim clara, és que els judicis no s'aturen. Per això seguirem lluitant i organitzades. Moltes gràcies i un fort aplaudiment a totes les encausades, sisplau.